que les entitats tinguin molt més poder, es puguin implicar molt més, es puguin mullar molt més a l'assemblea, que és el que ens interessa. Realment el carnaval és per les entitats i està fet per les entitats. I això és el que estem buscant una mica. Inicialment el que ens interessa és reunir-nos amb les entitats, que aportin idees, proposar idees pròpies que tinguem nosaltres també, exposar-les, modificar-les, millorar-les, estudiar-les, el que calgui. Òbviament, nosaltres tenim ganes de treballar pel Carnaval de Vilanova, però també tenim ganes de fer treballar les entitats, perquè a vegades nosaltres ens podem posar al capdavant d'una assemblea, però l'assemblea és la sobirana i la que fa que nosaltres estiguem. Llavors nosaltres mirarem de buscar les fórmules de finançament d'allà on te surti, de sota les pedres i on es vulgui. I també tenim molt present de que necessitem recuperar una miqueta l'orgull.